quan juga el Barça, per aquí no es pot passejar. Los vecinos de aquí no nos podemos morir en día de fútbol. Necesitamos espacios verdes para nuestros perros. La qualitat de vida d'un sol nen val més que tots els gossos de Barcelona. No puc prendre una cervesa per la tarda amb els meus amics al parc. He d'anar a consumir a un bar. Que hem de tornar a tenir llibertats personals. Mi pregunta es sobre el tema que mayor, pienso yo, que más nos preocupa a los vecinos, que es la ampliación del campo del Barcelona. Las mejoras que dicen que van a hacer, resulta que amplían la capacidad, no la reducen. Reduciendo mejoraríamos. No solo eso, amplían el parking. Salimos perdiendo más coches. Quan juga el Barça, per aquí no es pot passejar. Borratxos, bengales, petardos. Hi ha moltes, moltes, moltes coses que es poden fer que no és Barça. Les Corts té una població flotant de 80.000 persones diàries que venen a formar-se. El nostre districte s'hauria de conèixer com el districte del coneixement. Tenim 4 universitats de nivell mundial. Tal vez sería conveniente reforzar más líneas de autobuses y tal vez sería bueno hacer una campaña diciendo, por favor, ven al fútbol, ven a disfrutar del Barça, pero ven con transporte público. Jo entenc, no? Si et toca molt a prop un gran equipament de ciutat, com pot ser el Barça o poden ser altres, segur que això genera molèsties. No? És veritat que també hi ha molta altra gent del barri que considera que li porta moltes coses positives perquè també porta pues, a gent que consumeix i que el Barça és un gran actiu de la ciutat. De fet, jo l'altre dia que va haver-hi partit doncs em va convidar la regidora i vam anar amb la Guàrdia Urbana, no?, a fer la ruta i vaig veure efectivament també amb els meus propis ulls el col·lapse que hi havia. No? Ells han avançat en un projecte on nosaltres els hi vam dir clarament que hi havia de millorar molt. Quan vam arribar i ens vam presentar un primer projecte, els vam dir que havia de millorar molt amb tots aquests temes, no? De mobilitat, d'espai públic pel barri, que sigui totalment obert i que sigui aprofitable pel barri, etc. No s'avançarà ni es donarà un projecte perfecte si això no s'ha consensuat amb l'entorn, evidentment. No? Necesitamos espacios verdes para nuestros perros. No pipicanes. Pipicanes es un nido de infecciones. Nosaltres proposem el tema de l'anàlisi de l'ADN, que ja s'està començant a fer a municipis. Igual que posen el xip, no? Doncs, se'ls mira l'ADN i a partir d'aquí doncs, jo penso que es podria resoldre bastant el tema de la higiene. Nosaltres també proposem franges horàries en els parcs perquè puguem disfrutar dels parcs també amb els nostres peluts. A mi em sembla que la qualitat de vida d'un sol nen val més que tots els gossos de Barcelona. Ho sento, però jo jugant amb la meva filla a la gespa, m'han soltat gossos, me'ls han soltat davant meu i s'han pixat a 2 metres. I molts m'han contestat, mira, el meu gos te tendré com el teu fill. Perdona, això és intolerable. Però en algun puesto els hem de deixar córrer. Què fem? S'està treballant amb un pla de que almenys complir que cada districte hi pugui haver un gran espai que no sigui un pipicant, sinó que sigui un gran espai de qualitat. Entenem que nosaltres el que hem de fer és que la ciutat sigui de tothom, no? Que tothom pugui gaudir de la ciutat amb gossos i sense gossos. Hemos perdido mucha sanidad pública y se ha ganado mucha sanidad privada sabiendo lo que esto representa. Perder calidad, la especulación y además de todo esto ha habido grandes recortes. Aquest barri, inclús Barcelona també, està amb una mancança de llars residències per gent discapacitada intel·lectual. Es verdad, está el tema de los recortes, ha habido tendencia a la privatización en los últimos años. Tenemos una comisionada de salud, no sé si la conocéis, la Gemma Tarafa, que es muy activa y muy defensora de la sanidad pública y que está además muy encima de la Generalitat de Cataluña, además con un enfoque de priorizar mucho la sanidad de proximidad, ¿no? La sanidad comunitaria en los barrios. Aquí a l'estiu, a la plaça del Sol de Baix, aquí davant, jo anava a l'escola Lavínia, a l'estiu gent jove ve amb petards i comença a muntar aldarulls i que, clar, hi van nens de, no només d'escola Lavínia, sinó també de l'escola Barcelona i que també és una mica perillós per als nens.
Sobre el tema de las multas, etc., es va fer la ordenanza del civisme, pero el 2007, ¿no? Y la ordenanza del civisme es va pensar en un momento determinado y para algunas cosas habrá funcionado, pero para muchas otras no. Porque se han puesto miles de multas que no se han cobrado, ¿no? Para muchas cosas que se consideran actos incívicos. Algunas, además, han servido només para criminalizar a los más pobres y a los más vulnerables. Y el que volem promover nosotros es un nuevo pacto de convivencia. O sigui, més que fer una ordenanza del civisme basada en las multas, anem a promover un pacto de convivencia en positivo, ¿no? On efectivament ens donem normes i regles perquè les necessitem per conviure i per, no, perquè cadascú tingui les seves responsabilitats molt clares en l'ús de l'espai comú, però que efectivament sigui en positiu i que permeti pues, la màxima llibertat també en l'ús de l'espai públic. Vull agrair-vos molt que hagueu estat aquí i que hagueu compartit el vostre dia a dia amb mi, perquè per nosaltres és fonamental. Moltes gràcies.